com deu rebre una informació, la motivació d'aquest acte és bàsicament la constatació doncs, que en el terreny purament parlamentari i institucional està clar que hi ha un bloqueig que ens afecta també com a moviment popular i també hem vist les limitacions del que és la lluita purament institucional no? Tot en el cicle del 17 i ens sembla des de l'Assemblea Comarcal de Bages Moianès que el que és important ara mateix ens sembla tant pel que observem de la gent com per la pròpia idea de l'organització és que el que cal és que la gent que ens ha mobilitzat i que no pertanyem a l'àmbit parlamentari ni institucional ni partidista aconseguim posar-nos d'acord per treballar conjuntament i fins i tot doncs, donar una lliçó aquí des d'altres àmbits bàsicament el que de vegades el que ara doncs, és una certa curta volada i un taxisme doncs, excessiu que de vegades no ens fa avançar i apuntar. Per tant, sense més dilacions, la xerrada estarà conduïda i moderada amb Josep Rosa, que és director del Digital del Món, i com a intervenció ens tindrà amb el Martí Claret, secretari nacional de l'ANC, Sergi Parelló, secretari general de l'Intersindical, Jordi Borrós, vicepresident del Mínim Cultural, i l'Ona Curto, que és la presidenta de l'Assemblea de Representants. I us deixo amb la Sílvia i esperem que sigui profitós l'acte i que ens sortim més engrescats del que hem entrat. Hola, bon vespre a tots, gràcies per venir, gràcies per convidar-me a l'ANC del Bages Moianès. Ja ha quedat plantejada clarament quina és el recorregut, quin serà el recorregut de la taula rodona. Per tant, podem començar directament amb les intervencions. Com ha dit l'orador que m'ha precedit, tenim el Sergi Parelló, que és aquí a l'extrem dret, que és el secretari general de la Intersindical, que ho és des de la Intersindical, que ho és des del juliol del 2020, però ja havia tingut altres càrrecs en el sindicat i per tant té una trajectòria llarga i inclús també internacionalment de solidaritat amb qüestions també obreres i sindicals i tenen, és un sindicat que té un paper molt important en aquests moments perquè està fent un procés de proporcionar un sindicat autòcton, diguéssim, als treballadors catalans que fins ara bueno, n'hi ha molts que són d'obediència estatal, diguem-ne, i que per tant ells en aquest sentit marquen una diferència. Els altres ponents, ja tenim el Martí Claret, que és secretari nacional i membre del comitè personal i responsable, permanent i responsable de relacions polítiques de l'ANC. Abans havia tingut càrrecs en l'organització també a la Noia. El Jordi Corrons, que és vicepresident primer d'Òmnium Manresa, després d'haver-ne sigut president, per tant, ja se li ha d'agrair que persisteixi d'aquesta manera i que es deixi enredar una vegada rere l'altra, després d'haver passat un període molt intens, perquè ara em comentava que ell va ser president des del 2014 al 2020, no? I per tant va agafar els anys més efervescents i aquí continua el peu del canó. I després tenim l'Ona Curto, que és la presidenta de l'Assemblea de Representants del Consell per la República, a part de ser tercera tinenta d'alcaldia a Arenys de Mar per la CUP, i per tant representa un organisme que és clau en el front internacional, en el front de l'exili, que ara s'està definint molt i ja té l'organització molt ben estructurada des de les últimes setmanes i que ha de tenir un paper important de cara a la projecció internacional de la demanda d'autodeterminació de Catalunya.
A tots ells els hi hem plantejat dues preguntes. D'entrada els demanem, els donem 5 minuts a cadascú per una primera intervenció, que es tractaria de que esbossin, segons ells, quines són les fortaleses, les debilitats de l'independentisme, de les entitats civils, dels organismes civils, de tot el que no és institucional i directament de la política professional. Tenim tres entitats que tenen un àmbit d'actuació més generalista, per dir-ne d'alguna manera, i ja, després hi ha el sindicat que serveix en un sector determinat però que té ramificacions en realitat també a tota la societat i que és un eslabó molt important, com es va veure el 3 d'octubre, i que per tant s'ha de treballar. Començarem simplement fet d'esquerra a dreta, per res, i per tant li donem la paraula primer de tot a l'Ona Curto, perquè ens assenyali aquestes debilitats i fortaleses que veu en l'independentisme civil i quines són les estratègies per enfortir, o sigui, per fer que les debilitats deixin de ser debilitats a base de treballar en xarxa, diguéssim, amb la resta d'entitats. Com vulguis, Ona. Moltes gràcies. Gràcies també a tothom. Disculpeu, he arribat tard, però perquè estàvem en una altra reunió, però també he de dir que és difícil aparcar aquí amb el tren. Sí. Vull dir que podríem fer una crida municipal de dir, ja ho sé, una mica, perquè venim de fora, però bé. Res que no. Perdoneu l'anècdota, però... gràcies sobretot per convidar-nos, gràcies per entomar aquest debat. Jo crec que aquests debats sempre són superimportants i ens ajuden a tirar endavant, perquè si no els entablem, si no comencem a posar-los sobre la taula i no només amb figures representants, sinó també amb tots vosaltres que sou aquí, no arribarem al final del camí. No? Són debats que els hem d'assumir i hem de ser fortes i forts per poder-los debatre, no? Treure les nostres conclusions, a vegades inclús si cal plorar en els racons, perquè a vegades també doncs, hem de ser conscients que sovint no tot és de color de rosa, o com ens deien abans, no? Amb el lliri a la mà, i que per tant doncs, hem de poder explicar-nos de la major manera possible, perquè el que ens ve a sobre, l'embat, la repressió, doncs ja veieu que és més viva que mai, no? Jo me n'he apuntat molt poques, segur que me les deixo i després segur que els companys de taula en faran molt més del que pugui dir, no? Però m'agradaria començar potser també per les fortaleses. Jo recordo molt, o una de les que penso que són principals, és una que també esbossava Vicent Partal en un de les seves editorials de VilaWeb, en què deia que els independentistes tenien una relació de principis, no? De fermesa molt contundent, i que qui es feia independentista normalment no se'n desfeia. I això és quelcom que hem de tenir en compte, no? Perquè és qüestió de pensar que anem a sumar i que és molt difícil de poder treure aquest sumatori, no? I de fet les tendències de 2011, 2012, 2013 fins ara 2022 sempre han sigut a l'alça. Això no vol dir que hi hagi un desencís, això no vol dir que la gent doncs, a vegades es consideri que sobretot hi ha un desencís polític a nivell de partits, no? Però sí que és veritat que a l'hora de fer mobilitzacions, sí que és veritat a l'hora de respondre enquestes, sí que és veritat a l'hora d'omplir sales per fer actes, encara que costi per cap, doncs serveixen per veure que encara tenim, no?, molta representació i hi ha molta gent convençuda. Perquè un dels pilars o una de les fortaleses que nosaltres volem un canvi de país, perquè creiem i ens sentim que aquest país que nosaltres volem fer, que és el nostre i és el propi, jo això sempre ho diré i no vull que quedi desdibuixant, no? Sinó que ho enfatitzo molt, que el nostre país és molt capaç de viure per si sol, no? I és un projecte que ve a construir, i és un projecte que ve a generar, no? I no només riquesa econòmica, sinó també social, cultural, de desenvolupament sostenible, mediambiental. O almenys això és el que tots, totes, imaginem i que tenim per nosaltres, no? No creiem que volem fer una ruptura, que evidentment és un procés de trencament i que per tant significa, no?, un tema violent en el sentit que estem esquinçant quelcom per una construcció que no s'esdevingui.
Per tant, tenim aquesta fortalesa, no?, que anem a fer una construcció, que tenim uns principis i unes fermeses. L'altre, ho apuntava inclús la persona que ens ha presentat, és el tema de la xarxa de persones i entitats i associacions. I és increïble, no?, com en aquest país tenim un ventall d'entitats, associacions, de connexions, de gent que coneix gent, de gent que trepitja el territori, ja siguin culturals, ja siguin socials, a través de l'escoltisme i el viatge, a través de les corals, a través dels diables, a través dels bars de gitanes, del que sigui, no?, de tot aquest associacionisme que el que fa és que representi molt el territori. I això no ho podem deixar de posar en valor, perquè quan va haver-hi la representació de les urnes per l'1 d'octubre, van ser aquestes entitats que les van promoure, no?, i va ser aquesta xarxa, aquesta fortalesa, aquestes connexions, aquesta complicitat que ens van poder fer guanyadors del que van fer, perquè l'1 d'octubre sempre ho reivindiquem també des del Consell, que va ser un triomf, va sortir el sí i per tant va ser un triomf. Ens van hostiar de dalt a baix, però van guanyar. I això no ho podem deixar de dir, no? És una fortalesa molt gran la capacitat de reacció que té aquest país, no? Ja sigui per una crida del tsunami democràtic, ja sigui per l'ANC amb més o menys pandèmia, que això tampoc no ho podem obviar i que això ens ha coartat molt en llibertats i també ens ha coartat molt en temes de mobilitat, però la capacitat de reacció és brutal, no? I en un moment determinat algú et diu anem a l'aeroport i som-hi, i allà desbordem i anem a l'aeroport. I això, malgrat que ara potser doncs, costi més, és veritat que és quelcom que tenim a favor. Quan parles internacionalment amb altres països, al·lucinen mandarines de la capacitat que tenim de país de fer mobilitzacions macro i massives. És a dir, potser a Anglaterra, ho conec també a primera mà, no?, hi ha un nivell de fer manifestacions quasi diari, no? Hi ha un grup de racialitzats que fan una manifestació Times Square. Hi ha un grup de dones que fan una manifestació a Piccadilly Circus. Hi ha algú que fa una manifestació però a les llibertats individuals, a la vida, no es dibuixa tant, no? Són manifestacions molt diàries, també tenen els seus punts de reivindicació, però no són tan massives com quan nosaltres omplim doncs, l'Avinguda Diagonal o tot el país de punta a punta fent la Via Catalana, o etc. No? I és veritat que això ho recordem amb una mica com inclús de nostàlgia, no? Com qui diu que a P3 feien, no? No sé, murals a l'escola, però com a capacitat de país és magnífica, és una fortalesa que crec que hem de reivindicar, no? La nostra capacitat de reacció quasi immediata per unes causes polítiques i de principis i que a més el que fa és desbordar tots els límits, evidentment, inclús de la gent que compta, perquè com sempre sabeu, la policia sempre deien que eren 4 gats i després eren 1.500.000, que dius, mira, de mates tampoc et sé gaire, però de 4 gats a 1.500.000 potser que ens humillem, no? I per tant, jo penso que la força en si, no? Tenint en compte i va sumant, és molt més que la de la gent que la dels propis partits i es veu cada dia que rebossa el carrer. Penso que quan també hem desbordat més, quan hem respost, quan hem aconseguit i quan hem guanyat més, ha sigut quan la gent ens ho hem cregut. No? I potser aquesta és la debilitat que tenim, no? I passo potser cap a l'altra banda, que a vegades no ens ho creiem prou. No ens ho creiem prou, no? I a vegades ens sentim també molt enganyats, però una mica ara allò en blanc. Ens posarem nosaltres mateixos, però què fem nosaltres, no?, també per tirar endavant? Perquè en el seu moment vam tenir tota la capacitat per poder-ho fer. I per tant, com a persones, hem de poder reivindicar aquesta part. Una de les debilitats també que apuntava, que tenia en ment, per parlar també de la unitat versus la uniformitat, i m'explico. Una de les demandes que sempre fa la gent, totalment legítima, només faltaria, és la unitat, no? La unitat, i a més ho criden amb uns càntics, fan un to, que també molt decorat, unitat. Aquesta unitat que demanen, jo crec que és molt necessària, perquè si no, no ens en sortirem ningú, no? Però sí que és veritat que és molt difícil perquè tots som parits d'un pare i una mare, una mare i una mare, un pare i un pare, amb tota la diversitat que hi pugui ser-hi, però cadascú ve d'una casa, no?, o d'un tipi, o no vull posar exemples concrets, no?, però té una motxilla, unes històries, unes vivències
i és molt difícil posar-se d'acord amb el seu veí. No? Llavors, a vegades esperem, no?, que aquesta unitat esdevingui com una uniformitat. Tots a una, tots a una, i això no podrà ser. Perquè no, si amb prou feines un, amb un mateix, no? A vegades et dius, i ara que em ve de gust, pasta o pizza, pasta o pizza, i la pizza em pilla o sense, i aquí ja és un debat que no arribem enlloc. No? Llavors, si ens costa inclús a nosaltres posicionar-nos com a persones, no? I ens costa definir què és el que això, a vegades transformar, no? Demanar aquesta unitat, i més a més de país, bé, no és il·lus, però és molt difícil. No? I a més, amb un temps determinat i curt. Ja acabo. En tot cas, el que sí que podem demanar són objectius clars, no? I d'acord que no ens posarem d'acord en tot, però posem-nos d'acord en una sola cosa, i aquesta és la independència, que és el que hem d'aconseguir, però ja demà mateix. I penso que aquesta part, si no assumim que no podem demanar la uniformitat i que la unitat l'hem de començar, no és ben bé a trencar, però sinó a definir i demanar temes claus i concisos, tornarem a tenir una altra debilitat, no? I ens perdrem aquest, ens perdrem de l'horitzó. I he intentat ser ràpida? No. Gràcies. És molt difícil, no passa res. Molt bé, doncs ara passem la paraula al Jordi Corrons perquè ens doni el seu punt de vista sobre la mateixa pregunta, fortaleses, debilitats i maneres de vèncer les debilitats. Molt bé, intentaré fer-ho tant com sàpiga, perquè sigueu que avui és la meva primera taula rodona, per tant, intentarem fer-ho bé. Primer de tot, un parell de constatacions. A l'1 d'octubre vam aconseguir tots plegats com a societat una fita històrica, és veritat, vam exercir un acte de desobediència civil que no s'havia vist a Europa en molts anys, dècades fins i tot. Però també és evident, i és una altra constatació, que no vam arribar allà on volíem arribar. Això ho sabem tots i no descobreixo res. Però és important assumir-ho de dir, d'acord, vam fer una cosa molt gran, però ens cal fer més passos per arribar allà on volem arribar. D'alguna manera hem de continuar mirant endavant. És a dir, jo ho veig personalment, però perquè la nostra entitat pensem, hem de mirar endavant per intentar assolir aquests objectius. Per tant, la nostra proposta és intentar incidir sobre la societat civil per transformar-la, per aconseguir que sigui una societat civil més forta, més formada, més activa. I, lligant amb això, ja us parlaria de la primera fortalesa que jo crec que tenim com a societat, o com a moviment, que és que som activistes. Ens hem de creure que som activistes. Perquè l'activisme és una eina transformadora de les societats molt, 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 molt potent. Que, a més, aquest activisme, exercir aquest activisme, ens permet anar en un camí paral·lel i no lligat als partits polítics. No és que siguem antipartits polítics, perquè els partits polítics són eines necessàries en qualsevol societat democràtica, però les entitats civils, els sindicats, totes les entitats que aquí representem i d'altres, el que hem de fer és feina des de la societat per aconseguir transformar-la. Perquè, i una de les feines que fem com a entitats civils, és evident que és pressionar els partits polítics. Hem d'aconseguir que ens escoltin les altres reivindicacions. Però la nostra feina també és de cara endins, és a dir, com a activistes ens hem d'acabar formant, hem d'acabar fent passos endavant, hem d'assumir moltes coses que potser fins ara no havíem assumit, com que la desobediència civil, que vam exercir aquell dia, no és una cosa d'un dia, jo personalment em creia, però que un dia i aconseguirem independència, doncs no va ser així, i per tant hem d'assumir que això no serà així, i que hem d'aconseguir fer passos endavant i que seran llargs, i que seran difícils i que faran pujada. En aquest sentit, doncs, tenim clar que hem de tornar a votar. Ens cal tornar a votar, i aquest és un punt de consens, aquesta és la nostra fortalesa, és un punt de consens que trobaríem, diria que, no sé si tots, després els companys potser em corregiran, però jo crec que podem estar d'acord amb molta de la gent que estem aquí. Ens cal tornar a votar, perquè la democràcia, en el nostre cas, és la solució. La democràcia, però que aquesta democràcia no ens vindrà sola, ens vindrà després de treballar-nos-la molt, moltíssim, exercint actes de desobediència civil i de no violència fins allà on faci falta. I aleshores això enllaça amb una debilitat que crec que tenim, que és que ens manca cultura i formació en la lluita no violenta. No la tenim, l'hem anat treballant, tots hem parlat d'aquest tema, però ens fa falta treballar, ens fa falta assumir moltes coses que d'altres societats hem aconseguit. L'exemple que ens pot venir tot al cap és la Índia, per exemple. Van exercir accions de lluita no violenta continuades, sense parar, durant anys, durant dècades, fins i tot fins a arribar allà on volem arribar. O, fins i tot, la lluita de la comunitat afroamericana als Estats Units.
que encara dura, diguem-ho tot. Per tant, acompanyat d'aquesta cultura d'informació, ens fa falta d'altres coses que ara mateix potser ens fan anar coixos, que és que encara som dependents de molts antics lideratges dels moviments tant civils com polítics. És evident que no vam arribar on vam arribar, fruit d'una sèrie de decisions que es van prendre des de molts àmbits diferents, que no van funcionar, no fa falta. O sigui, la meva intenció no és que retreix a ningú. Estic convençut que tothom ho va fer tan bé com va saber. Però també és evident que necessitem trobar fórmules noves i persones noves que lideren tot aquest moviment. Perquè, no ens enganyem, moltes de les decisions van contaminar totes les relacions entre els partits i les entitats. I això és un pes mort que portem a l'esquena i que creiem que s'ha de canviar. En aquesta línia, per exemple, Òmnium dissabte canvia de president, perquè tot i que tots estiguem d'acord que Jordi Cuixart va exercir un lideratge, almenys des del meu punt de vista, un lideratge molt potent i molt positiu pel moviment, ell mateix diu, no fa falta canviar de persones. És sa, és bo. I per tant, si això s'ha de fer, ell és el primer que dona exemple a fer això. No és una decisió personal, sinó que és una decisió col·lectiva presa per l'entitat i no pensant només, diguem, en clau personal, perquè el Jordi és evident que a nivell personal és molt dur que tot el que ha passat, tot el que han passat moltes persones, tot el que estan passant 3.500 persones del nostre país, però no és una decisió en clau personal, sinó que és una decisió en clau política. Si volem aconseguir objectius nous, hem de canviar de lideratges. Una altra debilitat que jo crec que tenim és que la repressió està aconseguint dividir-nos. La resposta que donem a la repressió moltes vegades no és unitària. I aquí sí, jo crec que davant de la repressió sí que hem de fer una resposta conjunta, una resposta forta i un front comú. I no ho estem fent. Això fa falta dir-ho i dir-ho amb totes les lletres. Les coses són així. Tot i així, la pressió que estem fent i la pressió que s'està fent a nivell internacional porta l'estat espanyol a fer passos completament insuficients, que no són la resposta, que no són la solució, com són els indults. El que ens convé és l'amnistia, que reconeix que tot el que hem estat fent aquests darrers anys no és delicte. Concedeixen els indults i es pensen que això se soluciona el problema. No se soluciona el problema, però també és veritat que si hem fet això no és perquè el tingui de gust, sinó perquè s'hi han vist forçats. Sobretot pel front internacional i per la feina que s'està fent a aquest nivell. Per tant, com a conclusió de les debilitats i les fortaleses, creiem, des d'Òmnium, que tenim poder, però no vam aconseguir transformar-lo en força, transformar-lo en moviment, transformar-lo en una acció concreta. I això és el que ens convé. Per contra, l'estat espanyol té tota la força, però el poder no el té, perquè el poder el tenim nosaltres. Què ens fa falta, doncs? Aconseguir transformar tot aquest potencial que vam acumular el 2017 i que en bona part encara hi és, aconseguir transformar-lo en alguna cosa pràctica en l'assoliment dels objectius polítics que tenim davant. Per tant, doncs, superem els cicles electorals que tant ens mouen i que ens fan anar com ens fan anar, posem la mirada llarga des de l'activisme i des de les entitats. Anem a objectius a mig termini i no tant a curt termini i creiem que aquesta és la fórmula per poder assolir l'objectiu que no és altre que la independència del nostre país en forma de república catalana. Molt bé, moltes gràcies. Passem al següent ponent, que és el Martí Claret, de la ANC, i introduiria un matís per fer una mica de debat, perquè si no anirem acumulant exposicions. Hi ha una cosa que ha dit el Jordi, evidentment el mateix posarà tots els arguments que tingués pensats, però, a més, de propina, ja li penso que s'hi llança una pregunta. Arran d'una afirmació que ha fet el Jordi, una opinió que ha fet el Jordi, que és hem de tornar a votar. Hem de tornar a votar o hem de passar al control del territori, el que ha dit el que es planteja més aquest. Si a cas si vols contestar al final, primer ens posa els arguments d'aquest. Comencem a debatre una mica en aquest punt, ara estem tots d'acord. Sí, bon dia. D'entrada, mira, deixa'm treure la sobre ràpid. Hi va haver un dia en què vam votar i vam controlar el territori, aquest dia 18 d'octubre. Va ser un dia en què vam votar controlant el territori. Al fons, quan nosaltres ens autoempoderem o ens empoderem i decidim votar
o consumir, o manifestar-nos, o exercir els diferents drets i les diferents formes de participació política, estem controlant el territori. Ja ho fem, ho fem a diari. A diari prenem decisions que ens permeten controlar el territori i a diari votem, tenim petites eleccions que ens permeten controlar bé, la nostra vida econòmica, social, política. Per tant, votar és una tasca que fem diàriament. És una elecció que cada dia fem quan anem a determinats supermercats, quan tenim els diners a determinats bancs o caixes. Aquesta és una elecció que fem dia a dia. Jo d'entrada a felicitar-vos, m'has pillat aquí una mica amb aquesta pregunta, dic, no sabia per on sortir, i he sortit parlant amb gent. M'ha estat una resposta una mica de polític, per ser que no és. Bueno, no, que si calgués, jo crec que s'ha d'estudiar, evidentment, si es donen les condicions per reportar alguna cosa nova respecte a l'última vegada que vam exercir l'autodeterminació, doncs ho haurem d'estudiar, evidentment, i si hem de ficar les urnes per reprendre el camí que vam deixar aparcat el 27 d'octubre del 17, doncs ho haurem d'estudiar també. I per tant, tu obres les portes obertes per exercir tantes vegades com faci falta l'autodeterminació, sempre i quan es donin condicions diferents a les que ja teníem l'última vegada, perquè votar per perdre-hi no cal, però votar per guanyar-hi, evidentment. I és evident que sempre hi votem guanyant. I és evident que quan un treballador se'n va, després parlarà el Sergi, se'n va a les eleccions sindicals i vota la intersindical, aquí estem votant i estem guanyant. I estem preparant ruptura i estem preparant un embat amb l'Estat. Però vaja, crec que hi ha més treball. Ara sí, ara no sí. Ve, no? Ara sí. Sí, sí. Jo d'entrada el felicito per aquest debat. Crec que Manresa sempre va una mica per davant de la resta de Catalunya, sempre us avanceu, no? I ja ho vam fer amb el Consum Republicà i ara ho feu amb aquest debat del Moviment Popular, que jo crec que són molt interessants i que aporten molt a l'independentisme. I ens preguntàveu les habilitats, les oportunitats del moviment independentista. Jo crec que una de les debilitats que tenim és que ens falta estructurar-nos, és a dir, ens falta clarificar funcions, a vegades, de qui ha de fer què, no? I un cop les tinguem clares, crec que podrem ser més eficients a l'hora de militar. És a dir, si jo vull fer això, me'n vaig aquí. Si jo vull fer allò, me'n vaig allà. I des d'allà podré treballar per l'emancipació nacional. Sí, jo, per exemple, formo part de la Unió Territorial de la Intersindical de la Noia, doncs jo allà faig només tasca sindical i la tasca política la faig a l'Assemblea, la tasca cultural, si la volgués fer, la faria Òmnium, una tasca de conscienciació nacional, etc. Si vull construir institucionalitat paral·lela, me'n vaig al Consell. Aquesta diferenciació crec que ens ajuda a tots plegats a avançar. Crec que també ens falten elements tàctics que ens permeti avançar. Vull dir, ara el Jordi plantejant el tema del votar, no? És un element tàctic. És un element tàctic que ens pot servir. És un element que ens pot servir, que cal estudiar. Si ens fiquem d'acord, jo crec que no hi hauria d'haver cap problema. Però n'hi ha d'altres. Vull dir, poden haver altres momentums, altres elements tàctics que ens puguin servir per avançar. Hem d'entendre que tot pagat es dona en un marc d'estats majors fracassats. És a dir, aquella estructura típica de l'independentisme, dels tres partits i les dues entitats, això ja fa molts anys que no funciona. Fa molts anys que no funciona, s'ha intentat, però no funciona. I quan una cosa no funciona, doncs potser cal canviar-la. I cal canviar la forma en com ens coordinem els independentistes d'aquest país. I com ens hem de coordinar? Home, aparentment, això que està passant aquí ajuda una mica a coordinar-nos, no?
el moviment popular és una oportunitat de coordinar-nos més enllà de la tasca institucional. És una forma de sumar, d'acumular força per imposar-nos davant del moviment institucional, del front institucional. Quan ells no fiquin d'acord, nosaltres ens fiquem d'acord i avancem. Perquè és que al final, per el desacord i per la desunió, acabem no avançant i hem d'avançar. I ja és hora que comencem a avançar. Crec que com a debilitat també tenim que no tenim les condicions de ruptura prou preparades com tocaria. Crec que la Inter encara és massa fluixa, crec que ens falta una patronal catalana forta, crec que ens fa falta que més gent desconnecti de l'IBEX 35, crec que ens falta tota aquesta tasca de condicions de ruptura. El tema de les condicions de ruptura és interessant perquè també és una fortalesa respecte al 2017. És que ara mateix en tenim bastanta més, vull dir, tenim bastant més preparades les condicions de ruptura. I aquí vull agrair la feina del Ros d'aquí costat, que després intervindrà i explicarà la feina que hem fet al llarg d'aquests anys i amb els qui treballem sempre plegat, de fet tenim una campanya plegats que diu el CERNOS. Tenim amenaces contra el nostre moviment. L'amenaça és la possible pèrdua del capital polític. Tenim un capital polític que hem de conservar, un capital polític que ve de l'octubre del 17, però ve de més enllà, ve de tota una història de militants per Catalunya. És a dir, ve d'una història de generacions i generacions que han treballat perquè en aquest país existeixi una cosa que es diu pàtria, que ens uneix a tots al voltant d'un projecte col·lectiu. I el catalanisme, i el republicanisme, i l'independentisme han de perviure, i per tant hem de tenir un projecte que sigui atractiu i que pugui arribar a la gent jove, per exemple. I per això també, si no sabem organitzar el moviment, generem frustració i desorientació política, i per tant això és feina nostra també, d'organitzar més i millor el moviment. Com bé deia, em sembla que ha estat l'Ona, que ho deia, tenim un bloc polític assentat, no? I jo no sé qui ho deia, em sembla que el company Pep Paraire, que el tinc per allà, la gent a partir d'ara ja no vota segons què, no? És a dir, tenim un bloc polític molt definit, és això que nosaltres demanem el 52%, que no és un bloc polític parlamentari, que és un bloc polític social, que tu surts al carrer i es fa present. A cada cantonada hi ha un independentista donant resposta a la realitat social canviant i que hi és i que està passant no tan malament com tu i que no pot fer front a les despeses de final de mes i tal, i que és germà teu en aquesta idea de fraternitat república. I tenim moltes oportunitats. Jo crec que l'independentisme ja per si és una oportunitat, perquè vol dir que estàs construint alguna cosa nou. Nosaltres portem la bandera de l'autodeterminació. L'autodeterminació, i això és una cosa que vaig aprendre amb els companys de la UMPO, de l'Organització de Pobles No Representats a nivell global, l'autodeterminació és una filosofia de vida, és ser capaç de fer com a poble el que bonament vulguis. I també és una filosofia de vida que ens hem d'aplicar com a individus. I per tant, aquesta idea de llibertat i de canvi, no? Aquesta força per canviar, crec que és molt interessant i que és una oportunitat per l'independentisme, perquè és la nostra bandera. Deia el Jordi que no tenim un front comú. Ara ja sí, ara ho puc dir, jo crec que ja es pot dir. Fa cosa d'un mes, a les Putxeres de Sant es va constituir un front comú contra la repressió. I ja és una oportunitat que tindrem, una eina per tractar el tema antirepressiu.
que fins ara no el teníem, i perdíem bous i esquelles amb el tema de la repressió. I ara tindrem un espai on treballar el tema antirepressiu. I nosaltres, els independentistes que vulguem treballar políticament, doncs podrem treballar-ho des d'assemblea, o podem treballar-ho des del Consell, o podem treballar des d'Òmnium, o podem treballar des de la Inter, o des dels espais que ens doni la gana. Vull dir que ara tenim un espai per treballar el tema antirepressiu. Tenim com a oportunitat això que està passant ara mateix aquí. El moviment popular és una oportunitat de construir una cosa nova, una coordinació diferent de l'independentisme des dels carrers i les places d'aquest país. I per últim, tenim com a oportunitat la idea aquesta de canvi i el pes de la història. És a dir, a sobre nostre hi ha el pes de la història. Si sabem portar aquest pes i acabar allò que tantes generacions de catalans i catalanes han lluitat i han batallat per viure sent catalans plenament, doncs jo crec que haurem guanyat. I el nostre objectiu és això, que puguem anar pel món dient que som catalans, sense més ni menys. Molt bé, gràcies, Martí. Ara li toca a Sergi Perelló, àlies el Ros del Costat. Tanta feina. Algunes coses que volia dir jo per donar-li que havia anat a dirigir al Martí, però certament m'agradaria subratllar que hi ha tot aquest front econòmic, diguéssim, de la societat econòmica, que és efectivament els sindicats, però també són les patronals i les cambres de comerç, que això hi va haver una experiència fa 4 anys que va començar a incidir i s'ha de veure què passarà quan es repeteixin les eleccions. En tot cas, parlem ara del sindicalisme, que és el teu àmbit, perquè es creuen experiències molt interessants i saps que m'interessa molt el que esteu preparant a CEAC, perquè és una de les grans empreses clau d'aquest país. I per tant, és el teu torn per assenyalar això de portar les habilitats i si vols respondre alguna cosa, també mentre no t'excedeixis. Clar, com que m'ha tocat a l'últim, hi ha moltes coses que coincideixo amb tots tres i algunes coses poden arribar a coincidir, però jo vull remarcar la visió, diguéssim, històrica d'aquest procés que estem vivint com a poble, perquè a vegades comentava una mica el Martí, ho dic perquè hem d'entendre i valorar on som i on hem arribat, perquè estem millor que el 12 de setembre de 1714, que l'1 de gener del 1939 i que el 1978, i estem millor que fa 15 anys. No? Hem de valorar el pas que ha fet aquest poble en aquests darrers anys, però que ve arran de totes les generacions que esmentava en Martí, i no, evidentment ha eclosionat aquests darrers anys i és molt important i hem de poder valorar aquest procés, perquè és un procés històric i nosaltres creiem que els processos històrics tenen el seu temps. Els processos de transformació política en els països no esdevenen, diguéssim, de manera automàtica i estem experimentant el que és enfrontar-nos amb un estat que fa servir la violència i un poble que actua de manera pacífica. I per tant, el que volia remarcar és valorar el tom que ha fet aquests dos anys al país, valorar el paper que l'emergència, diguéssim, de dues entitats tan importants al començament, sobretot, i ara també, com l'ANC i Òmnium, la mutació que van fer els partits en l'escenari polític i social, el trànsit que va fer Convergència amb les altres situacions, no? Cap a l'independentisme, el trencament d'una part important del PSC, que molta gent va acabar a Esquerra Republicana i fins i tot alguna gent dels comuns, que van acabar al món de l'independentisme, l'emergència de la CUP. Són elements que hem de tenir, després hi ha noves experiències, no? Com el Consell de la República, són elements que hem de poder valorar perquè, degut al que ens ha anat passant aquest temps, sembla com si ens deixéssim fustigant que tot va molt malament, no? Però vull fer l'anàlisi històric per entendre on érem i on som, i això és important. I un altre element important que crec que com a poble podem posar sobre la taula és que tenim uns elements en comú, que crec que són elements que hauríem de tots poder treballar,
té a veure amb els principis. Som un poble que, comparat amb els nostres veïns, no sé, amb Espanya o França, estem molt més avançats, diguéssim, des de plantejaments, diguéssim, socials, no? Amb drets civils, amb el que seria la igualtat, amb el que seria l'ecologia, si no ens fixem quines són la força i les expressions de l'extrema dreta que hi ha a Espanya o a França mateix, no? I aquí a Catalunya són, òbviament sí que estan creixent, però no han tingut la repercussió que ha tingut els nostres veïns d'Europa, eh? Ja podem dir França, Espanya, però també podem dir Hongria, Polònia, Holanda. I és un element que hem de poder valorar. Com a debilitats, per anar ràpid, jo crec que hi ha un element que és important, que té a veure amb el que he dit en context històric, és que una debilitat que hem de poder superar a través de... Després, quan parlem de les propostes, tenim en compte que l'estat espanyol és un estat violent, que fa servir la violència i la repressió també és violència, i és un element important que és un desavantatge com a poble, no és un conflicte armat, en diguem tancs, ells sí que els tenen, però òbviament aquesta violència que està afectant a més de gairebé 3.500 persones en forma de repressió és una eina per fer-nos por, no? I això és un element que el comentava ara amb el Front Comú contra la repressió, és molt important, però hem de tenir en compte per plantejar les estratègies de futur. Un altre element que amoïna és la mala digestió que hi ha hagut arran dels esdeveniments des del 2017 que acabi, diguéssim, debilitant el capital polític, no? Que ho esmentàvem, aquest capital polític que hem guanyat durant aquests decennis. I un altre element important que té a veure amb el país i té a veure amb allò que fem uns quants milions de persones cada dia, que és anar a treballar, és que aquest país, a diferència de, per exemple, el Quebec, el País Basc o Galícia, que els sindicats nacionals i de classe són majoritaris, aquí a Catalunya no ho és. Nosaltres no tenim una bola de vidre i no podem dir què hauria passat si el 2017 la intersindical o el sindicalisme independentista hauria estat majoritari, però sí que és veritat que en un procés d'alliberament nacional hi calen moltes eines, cal la societat civil, les organitzacions de la societat civil, els partits polítics que estiguin a favor de la independència, i també cal una eina que és capdalt, no per liderar, però sí que és capdalt i per acompanyar, que és el sindicalisme, perquè és una activitat, diguéssim, que és anar a treballar, que fem una gran majoria, la majoria de la població, cada matí. Ser als centres de treball és molt important per dos motius. Un, perquè el model sindical que hi ha a l'estat espanyol és un model sindical de pèrdua de drets i creiem que és important la pedagogia de vincular sobirania i progrés, vincular sobirania amb guanyar drets. Totes les reformes laborals dels darrers anys han sigut per anar perdent drets, perdent drets, i no és un model sindical que nosaltres creiem que sigui el que positivitza la sobirania, ni tampoc ens fa acostar gent. Per tant, ser el màxim de centres laborals és important per fer aquesta pedagogia de que la sobirania són drets, i això s'ha de fer des del sindicalisme. Actualment, els sindicats majoritaris de Catalunya segueixen sent sindicats estatals i tenen el 83% de la representació. Nosaltres abans teníem el 0,2, ara tenim el 2,3, però encara ens falta molt i creiem que és una eina importantíssima pel futur del país. I l'última debilitat és que, degut als esdeveniments, no hi ha una estratègia compartida, no hi ha un mínim comú denominador, que és el que està, diguéssim, amb aquesta desorientació que estem patint ara mateix. I no faig més llarg. Molt bé, ets superdisciplinat, eh? Val, doncs, ara que hem d'entrar a la segona ronda, que és la de les propostes, que és una mica per concretar una mica més, proposa a mig termini per fer entre les entitats fer xarxa i desencallar tot això i tirar endavant. L'Ona, torna a ser la primera, però tens ara l'oportunitat, a més de comentar coses que hem dit, perquè clar, abans no has pogut, sí, evidentment ara tens
és la, el que diu ja el dret. Va, molt ràpid, perquè 5 minuts donen per un poc. Estic totalment a favor de tot el que han dit. De fet, m'ho he apuntat moltíssim, que també és quelcom que a mi m'agrada molt. Certament que el pes històric no el podem oblidar. Potser sí que és veritat que la part que també ens debilita és que no tenim una resposta unitària contra la repressió. Jo crec que són uns deures que ens hem d'afegir com a nosaltres. És cert que hi ha aquesta via que es va constituir a través de Cotxeres de Sants, però potser ens cal enfocar-la més, no?, i concretar, que a vegades potser aquesta és la debilitat major, no? No concretem. Però en tot cas, de tot el que hem dit, doncs, resto de veritat totalment d'acord. No? En la part de la segona part, que serien propostes i compromisos, a nivell de Consell, jo crec que som una de les... ho he de dir així, però som una institució i en aquest sentit la nostra institució neix a partir de la investidura del president Torra, de Quim Torra, i neix com una voluntat de partits, però també tant de l'ANC com d'Òmnium. No? I per tant, el Consell neix com una representació de tots. I és una proposta que engloba a tothom. I aquesta és la voluntat. Cert que encara no hi són tots. Cert que falta molta part de gent. Cert que som 102.000, 100.000 inscrits i us heu d'inscriure tots aquesta tarda mateix. Però cert que també parteix d'una base molt concreta i que respon a un mandat molt concret que venia determinat d'aquells 155 famosos en el qual ens posen president Torra i que en aquell mateix ple del Parlament neix el que és Consell i el que és també Assemblea de Representants, que fa relativament, doncs, Canet de Rosselló es va constituir, que la setmana passada, fa 13 de febrer, vam aprovar el reglament. No? I en termes de propostes i compromisos, el Consell el que vol és treballar, i et faig com una mica d'espoiler, bueno, no d'espoiler, sinó de màrqueting, no? I no m'agrada, però en tot cas, partim de dues bases, no? De l'acció exterior i de l'acció interior. A nivell de l'acció exterior, fa res, el president Puigdemont va anunciar, no?, aquesta eina de representants exteriors que funcionaria una mica com el que són les delegacions a l'exterior de Catalunya i que tenen veu, no?, per poder explicar tota aquesta part. És una part internacional que és molt necessària, que sempre s'ha demanat i s'ha clamat al cel i que necessita treballar-se molt per tornar a posar el punt de mira de Catalunya i tornar a sumar, com per exemple la gent de Pelusia deia l'ANC en el seu moment, no?, que tenia una sala plena de periodistes l'1 d'octubre esperant el resultat i que estaven tots amatents perquè evidentment el nostre procés desperta moltes passions perquè pot trencar també moltes de les incògnites o de temes que Europa hauria de resoldre i que no ho fa. No? A nivell d'interior, per exemple, tenim tota la xarxa de consells locals, que repeteixo, això és molt important, però és un desplegament territorial molt bèstia i, a més, perquè el que neixen els consells locals és per aglutinar tothom i perquè sigui un espai de tothom on aquests objectius comuns esdevinguin reals. No? Hi ha les campanyes que a més les fem en col·laboració tant amb Òmnium com amb INC, perquè el que dic és que el Consell parteix de tothom, parteix i en el que estan ara en governs en funcions, que aviat tindrem un govern nou, ells també hi són, no? I formen part d'aquest Consell i per tant treballem perquè això sigui així, treballem conjuntament. No? I de tot plegat, no? Aquí hi ha l'Assemblea de Representants que són, doncs, aquesta manera, no?, de sistema que hem dit de representatiu per poder, doncs, tirar endavant i desengranar. Llavors, els compromisos de treball potser ara me n'han sortit dos molt clars, però una cosa és l'estratègia, que jo crec que Consell, una de les parts importants és que finalment vam poder dibuixar una estratègia consensuada per tothom, partits polítics i també tant les entitats com ANC i Òmnium, que és el Preparem-nos, està penjat a la web, és un dret, però de lectura d'aquesta de vespre, abans d'anar a dormir, i d'aquests de subratllar. Si teniu un llapis o un subratllador, sisplau, el podeu fer servir. I aquesta estratègia diu clarament què és el que hem de fer, no?, per mantenir-nos l'empat. No? Tenim l'alcem-nos, doncs també tenim el preparem-nos. I després, una de les altres compromisos de treball és estar en marge. Que això sembla també ara, però estar en marge és
treballar en institució paral·lela, que és el que neix el consell, no? I el que vol és treballar des de l'exili, perquè sabem que des de casa la repressió que viurem bloqueja. La repressió que vivim ens tira enrere. La repressió que vivim no ens permet no només avançar, sinó ni organitzar-nos ni constituir-nos. I aquesta és una de les debilitats, per exemple, Martí també apuntava, no? Clar, dins d'aquest paral·lelisme, no? que no descrenem la sopa d'all, el Kurdistan també ho fan, vull dir que era molt necessari, que és quelcom que no teníem abans en el seu desplegament de l'1 d'octubre ni el 3 d'octubre, i que ens permet, doncs, fer tota aquella feina que ningú interceptarà, que no serà interdita, perquè l'estat espanyol no hi pot arribar. I aquesta és una part que no podem obviar, no? No podem obviar l'enemic. Aquestes són les propostes i compromisos de treball. Estan superconcretes els referèndums, tenen les clarificades, és un treball de consens, defineix molt què passa amb taules de diàlegs, què passa amb referèndums, què passa amb votacions. Sabem que la primera, que aquí potser sí que discrepo més amb en Jordi, que és una nova votació. Nosaltres vam tenir el nostre resultat, va ser el de l'1 d'octubre, venim del mandat de l'1 d'octubre, i nosaltres considerem aquest el més vàlid de tot. Ara bé, si aconseguim un nou referèndum pactat que ens permeti ser super independents demà mateix el fem, no hi ha problema. Vull dir, el Consell serà el primer de posar les taules, les cadires, les urnes, el que faci falta. Però també, com que sabem que això no existirà, perquè estem parlant amb un interlocutor que, tal com deia en Sergi, és totalment de repressió i de violència, com és l'estat espanyol, nosaltres tirem per un altre dia, i aquesta és la de preparar-se i començar. Molt bé, moltes gràcies. Torna a ser el torn d'en Jordi per fer les propostes aquestes concretes, i si convé respondre alguna cosa, endavant, eh? Sí, per començar, si m'agrada la música que he anat sentint, que ell explicava la progressió històrica, que és molt important tenir la present, per tant, m'agrada que ha anat molt bé, i el Martí i l'Ona, que parlaven de tàctica i d'estratègia, que és molt interessant. És interessant també tenir les coses clares i preparar-les bé. I amb aquesta última cosa que deia l'Ona, que deia, sí, segurament no estarem d'acord amb la votació, perquè la repressió que fa l'estat espanyol és molt dura, d'alguna manera, o sigui, ja sabem que això, diguem, segurament no ho podrem fer, o no ho podrem fer en les condicions que voldríem. Per això la proposta de l'Òmnium és dir, d'acord, posem-nos en l'escenari que davant tenim, aquí tenim, i exerceix la repressió que exerceix, i de la manera com exerceix violència, en poques paraules, com deia abans el Martí, si no m'equivoco. Per tant, ens hem de preparar i ens hem de formar per aconseguir exercir les accions de violència i de desobediència que convinguin en cada moment. Ho vam fer un dia, o ho vam fer uns quants dies, però és veritat que després la Covid no ens hi ha ajudat gens, però tot això ha quedat aturat. I hi ha moltes maneres de fer-ho. Hi ha coses amb més compromís, hi ha coses amb menys. Hi ha coses que comporten un risc per a les persones, d'altres que comporten un risc econòmic, i d'altres que no comporten cap mena de risc. Hi ha d'haver gent per tot, hi ha d'haver accions per tot, per poder avançar en aquesta línia, en la línia de la desobediència i en la línia d'enfrontar-nos a l'Estat amb moltes eines i moltes estratègies diferents. En aquesta línia, doncs, Òmnium el que proposa és l'escola de formació Guillem Agulló, que no sé si em sembla que ha sortit als mitjans, no entenc res, però el Jordi Cuixart deixa la presidència, però serà la persona que, entre d'altres, treballarà per aquesta escola de formació Guillem Agulló tiri endavant. El nom no és casualitat, com us podeu imaginar, però el que intenta aquesta escola és formar, sobretot està pensat per gent jove, però al final és ser per tothom, per dir, posem-nos a to, posem-nos les piles, sapiguem a què ens estem enfrontant i com, important, com ens ho podem enfrontar. Perquè ara mateix sí que és veritat que jo crec que esperem tots que algú ens doni instruccions de què fer i de què no fer. I de vegades potser hi ha coses que hem d'aprendre, si tenim eines per poder-les decidir, per poder-les treballar, poder-nos enfrontar al que ens estem enfrontant. No sempre tindrem algú que ens dirà què hem de fer i què no hem de fer. Potser, i ara prenem el fil, potser una de les habilitats que tenim és que esperem massa això, de vegades. O sigui, estem realitzats perquè, escolta, doncs que els partits no es posen d'acord. I què? Vull dir que al final, de vegades, hem de... Ja no dic mirar pel dret, perquè si ho coneixeu, això que ens ho veia d'això. Però hem d'aprendre a ser autònoms d'aquesta paràlisi. I no podem excusar-nos en la paràlisi
dels partits polítics en quins àmbits, per nosaltres no continuarà tirant endavant. Per tant, la desobediència civil és part d'aquest procés que estem encetant, que hem encetat si volem tirar endavant, perquè crec que no hi ha altre camí, perquè l'estat espanyol és el que és i exerceix la repressió com l'exerceix. Per tant, no tenim altre camí, no tenim la força, no tenim tant, no tenim armes. Potser tampoc no les volem, jo crec que tampoc no, si jo, pel meu país, no els vull. Però, d'alguna manera o altra, hem de tenir eines per enfrontar-nos a l'estat espanyol. Les eines, la suma de tots nosaltres, que som aquí i els que som a tot el país, milions de persones. Aquestes són les eines que tenim, però aquests milions de persones han d'aprendre com enfrontar-se a l'estat espanyol, com han d'aprendre aquests compromisos i com hem d'actuar en cadascuna de les diferents situacions. Per tant, des d'Òmnium emplacem a la ciutadania a formar-nos i a seguir lluitant. Molt bé, moltes gràcies per la teva concisió. Estem recuperant el temps, perquè anàvem molt apretats, però us estem ajustant. Et torna a tu, Martí, a fer la segona ronda. Anem un pas més allà. Cap pregunta, aquesta vegada? Ja. Molt bé. Ja has passat per la persona. Tranquil. No, bé, una mica per situar-nos una mica en la reflexió que especialment des de fa un parell d'anys fem des de la meva organització, arran del nostre full de ruta. Nosaltres analitzem el panorama polític actual amb l'existència de tres fronts d'acció del moviment independentista. Ara mateix hi ha un front d'acció internacional, és a dir, hi ha un seguit d'actors que dins del moviment independentista actuen amb una estratègia coordinada a nivell internacional, bueno, coordinada o més o menys coordinada. Sí, tampoc ens enganyarem, a vegades no ens coordinem tant, però habitualment ens coordinem bastant. Aquí la tasca paradiplomàtica que vol iniciar el Consell, les nostres assemblees exteriors, determinats partits polítics fins i tot tenen delegacions a la Unió Europea o en altres punts de la geografia global. Tenim el front institucional, el front internacional, el front institucional, que és tot allò que es fa per la independència de les institucions, que últimament és poc, però que no vol dir que no l'haguem de potenciar, no? la tasca del front institucional, des del món local, passant per la tasca al Parlament Europeu o al Congrés dels Diputats o al Senat, fins i tot, si és que alguna vegada treballa, o al Parlament de Catalunya. Sí, hi ha un marc de treball possible en el si del front institucional, malgrat considerem que no s'està avançant des del front institucional, i això, bueno, ho hem dit reiterades vegades. Tot i que és interessant, i aquí ara torno a dir el rot al costat, crec que la intersindical va aconseguir una cosa, en fi, molt interessant, que és que tots els partits independentistes al Congrés dels Diputats votessin en contra de la reforma laboral. Això és un pas, i crec que és un dona aire a aquest sindicalisme nacional. I per últim tenim el Front Popular. El Front Popular, el Front Civil del moviment independentista, no? El moviment popular independentista. Crec que aquí és on es pot treballar més. I ja ha anat sortint, i abans ho he deixat caure moltes vegades, que això que està passant aquí ara mateix és una oportunitat. I és, seria molt productiu que es repetís en molts punts de la geografia catalana. I que això algun dia, fins i tot, pogués acabar en una conferència, un congrés del moviment popular independentista capaç d'articular una resposta davant de la paràlisi d'aquests estats majors. Entre nosaltres pactem una resposta tàctica per avançar
que ens serveixi, que ens permeti fixar un objectiu, perquè la gent necessita un objectiu. La gent necessita parar de veure com els seus representants polítics es barallen cada dia a la televisió o a Twitter. Això és el que necessitem. Necessitem un objectiu fruit d'un acord del moviment popular. Un acord en què s'hagin sumat prou esforços com perquè els altres dos fronts del moviment no el puguin revertir. Perquè el que hi ha ara mateix aquí, les organitzacions que representem, representen la majoria social de l'independentisme als càrrecs. Ho repeteixo. El que hi ha ara mateix aquí, les organitzacions, són la majoria social. Si des del moviment popular arribem a un acord per avançar com a país, que vingui algun polític a revertir-ho. No podrà. No podrà. I aquest espai, aquesta coordinació que jo crec que necessitem des del moviment independentista, ens ha de permetre fixar un objectiu, però alhora treballar també les condicions per guanyar un embat. Tots ens hem de ficar les piles. Tots hem de treballar perquè arribi un moment en què nosaltres tinguem un botó vermell. Un botó vermell que puguem apretar. Ara mateix estem bastant preparats per un embat democràtic. Crec que ho podríem estar més. I crec que tots plegats, no? El Sergi parlava de que la intersindical ara representa el 2% del teixit sindical català. Això no pot ser, és una vergonya. I crec que entre tots plegats hem de treballar per posar en marxa condicions de ruptura. I ha de ser en el marc d'aquesta estratègia coordinada del moviment popular que treballem determinades campanyes que ens permetin enfortir-nos com a moviment per preparar un xoc amb l'Estat. La pròxima vegada els hem de guanyar. Els hem de guanyar. No podem anar a un embat amb l'Estat, amb la gent desmobilitzada, no podem anar a un embat amb l'Estat, amb les condicions de ruptura sense preparar. Hem d'anar a un embat amb l'Estat, amb un sindicat fort, amb una patronal forta, amb un teixit econòmic, productiu, social, energètic, fort, propi, català, que ens permeti l'endemà de la independència mantenir-la, sostenir-la en el temps. Però el que hem de fer és preparar-nos, i preparar-nos junts. I ho hem de fer des del moviment popular, perquè des de les institucions ja veiem que la cosa no tira. Però tinguem clar que si el moviment popular es fica d'acord, les institucions i el front internacional aniran en la mateixa línia. Però ens hem de ficar d'acord. I ens hem de preparar i hem de tenir una coordinació del moviment popular. Aquesta és la gran proposta que avui porto aquí, coordinar-nos com a organitzacions del moviment popular. Molt bé, ara, després de la proposta que ha llançat el Martí, la pregunta, ara t'ho toca a tu, primer de parlar, a veure què et sembla aquesta proposta, que a més és molt concreta. Arribar a fer un gran congrés del moviment civil i per tant escenificar fins i tot en un lloc i en uns dies un debat que acabi amb un resultat i amb un punt de vista. I també, a més, també perquè ha al·ludit al tema de la reforma laboral, que també nosaltres hi heu participat, l'altra cosa que queda sobre la taula és la capacitat de incidir realment en la política estatal o incidir d'alguna manera davant de la Moncloa actuant de manera unitària al Congrés.
que és el que s'ha fet amb la reforma laboral. I la pregunta quina és? Què et semblen aquestes dues, aquestes dues indicacions, sobretot la proposta aquesta de que sigui el moviment civil el que faci una proposta que no puguin revertir? Bueno, jo ho enllaço una mica perquè anava la part que em tocava, tot i que no vull trepitjar ningú, de propostes i compromisos, anava una mica enfocada en el que s'ha esmentat, no? Aquí s'han de crear les condicions, diguéssim, per acumular la força suficient, quantitativa o qualitativa, però per acumular la força suficient per poder, diguéssim, avançar cap a, diguéssim, a la consecució de la independència, perquè això, evidentment, per assolir aquest escenari, el que crec que és important és que hi hagi un mínim comú denominador i unes complicitats suficients de tots els actors polítics i socials, i evidentment, com ho va esmentar el que també ho va dir el Martí, no? Però que cal que hi hagi una eina sindical, diguéssim, pròpia, que acompanyi també el procés polític i social. I en aquest sentit, per exemple, hi ha un element que considerem que és cabdal, que és que si fem una comparativa amb altres països, els moviments polítics, com no sé, el de Còrsega, el de País Basc, el del Quebec, el de Sardenya, el de Galícia, i el de País Basc, la majoria de moviments populars i de moviments polítics tenen clar que el seu homòleg en el camp sindical són els sindicats propis. Val? Aquí és un escenari que encara no passa, hi ha hagut complicitats, l'ANC, però creiem que és una mancança. Nosaltres no demanem que ens ajudi cap partit, sinó demanem la complicitat suficient per entendre que, com faria qualsevol afiliat al BNG, és que el seu sindicat de referència és la SIGA, no és Comissions Obreres UGT, i això tenen claríssim. El País Basc mateix, el Quebec també, i a Còrsega també. A Còrsega un escenari polític fragmentat i només hi ha un sindicat nacional que és el Sindicat de Treballadors Còrsega. I és un element que sí que nosaltres que considerem que estem compromesos cada dia i seguirem compromesos a fer pedagogia als centres de treball, creant seccions sindicals i muntant eleccions sindicals, sí que estaria bé o ens agradaria tenir, diguéssim, aquest compromís, que és una, ja sé que és una diguéssim, una mena cap als Reis, de tot el que seria el moviment polític i social del país, perquè això sí, això revertiria en què doncs tindríem dos més afiliats i també ens trobaríem que en el proper escenari de les condicions que hi hagi, no com el de l'octubre, doncs no veuríem el paper que van fer els dos grans sindicats en aquell escenari. No? Tenir nosaltres, en lloc de tenir 6.000 afiliats com tenim ara, tenir-ne 100.000, doncs canviaria molt amb la mobilització del territori, perquè els centres de treball doncs, estan des del nord fins al sud, sobretot arreu, i poder tot el país seria una part important, però ja no només per això, sinó per la pedagogia que faríem als centres de treball, per l'acumulat que significa per un procés de lliurement nacional ser els centres de treball i explicar que guanyar drets és també la sobirania. I per això és un element que sí que nosaltres fa molts anys que queixem, però que creiem que aquesta manca de complicitat dels principals agents del país doncs va en contra d'aquest procés de lliurament nacional. I més que res, torno a dir, jo crec que perquè assolim uns mínims de funcionament caldria que es posessin d'acord tots o la majoria dels actors possibles, perquè si no hi ha un acord entre tots els actors possibles serà complicat en aquest sentit. El moviment civil pot moure i té la capacitat, i ja ho ha fet durant molts anys, però necessitem que hi hagi uns mínims, superar aquesta mala digestió d'aquest procés des del 2017, perquè tornem a agafar l'embranzida i també comencem a tenir més bon humor i que comencem a estar més animats, no? Però, evidentment, necessitem que l'escenari polític i social sigui favorable a nosaltres, fins i tot el que comentava les patronals, però nosaltres no és tan important, perquè hi ha quasi 4 milions de treballadors i d'empresaris no n'hi ha gaires, però sí que és veritat que cal que hi hagi tots els agents civils, socials i polítics del país, o el màxim possible, que estiguin a favor de la independència. Molt bé, doncs hem completat les dues rondes dins de temps, per tant ara queda un quart d'hora
per al debat final. A mi m'agradaria que parléssim una mica d'aquesta proposta que ha llançat el Martí, que sembla molt interessant. No sé si la pot desenvolupar una mica més, com us imagineu això, o que com està molt... És una idea de moment només. Que és una idea i està molt a les aròles i crec que és una idea que li va voltant pel cap des de fa dos anys, des que fèiem aquesta diferenciació, no? I que jo crec que ve a respondre aquesta necessitat de trencar, no? Uns estats majors que ja fa molt de temps que són fallits, no? Aquest grup de coordinació, així és que potser des de les marxes per la llibertat que no dona cap mena de fruit, marxes per la llibertat que tampoc vam saber acabar perquè no hi ha cap consens en com acabarien aquelles marxes, no? I per tant, no és que la tinguem especialment desenvolupada, vull dir que crec que una mica es va travant dia a dia, de fet, fa molt de temps que intentem treballar-ho, almenys des de la feina que desenvolupem des de la meva comissió dintre de l'assemblea, diguem-ne, d'anar treballant, d'intentar que totes les campanyes tinguin un plural, no? Però jo crec que, aviam, ens hem de seure i parlar d'algun element tàctic, perquè si no, bé, anem fent campanyes en comú, però necessitem un moll de l'os que vertebri aquest moviment popular. Pot ser una conferència, pot ser el que sigui, però necessitem coordinar-nos més i millor. Sí, de fet, evidentment, la necessitat de coordinació és una idea compartida, però clar, costa trobar els canals i per segur que has apuntat un exemple, una possibilitat, doncs una cosa possible. Possibilitat. Doncs home, això té el seu interès. També s'ha esmentat aquesta unitat d'acció al Congrés, que això ja és una cosa dels partits polítics, això ja no és societat civil, però sí que l'ha esmentat com a exemple de la pressió que pot fer l'organització civil, com ha fet el sindicalisme. La pregunta d'això no té resposta. Val, ja ho he vist, però que potser no vol. No, sí que hi ha un element important que ha trencat una mica les dinàmiques, intentaré ser ràpid, de fa molts anys, que s'ha aconseguit que una reforma laboral queda molt lesiva, hi hagi un front de partits sobiranistes, que és el BNG, EH, Bildu, Esquerra, i Junts, i també el PNE, però per altres motius, però aquest bloc d'aquests quatre partits de votar en contra de la reforma laboral. Hem de tenir en compte que hi ha un totalatge molt important a Catalunya dels grans sindicats cap als partits sobiranistes, especialment els més grossos. I al País Basc i Galícia això no passa, i això és un abans i un després. Hem de tenir en compte que nosaltres tenim un escenari polític-social a l'inversa que tenen els bascos i gallecs. El sobiranisme a Galícia és feble, però el principal sindicat de Galícia és independentista, i el País Basc, evidentment, el moviment polític té més força, evidentment, però tenen allà una supermajoria, tenen dos sindicats independentistes que són supermajoritaris, representen el 70% de l'afiliació i de la representació, però no tenen els nostres escenaris polítics i socials. Si nosaltres tinguéssim, totalment inversa, tinguéssim aquest escenari polític que ja el tenim i que l'hem de conservar junt amb un escenari social i sindical al mateix nivell, crec que podríem avançar moltíssim en canviar la relació de forces, diguéssim, i acumular la força suficient davant de l'Estat, perquè ells no tenen aquest escenari ni a Còrsega ni al Quebec, però nosaltres sí que tenim aquest escenari, el polític, però no tenim el social encara, i per tant, aquí la importància de remarcar la importància que té el sindicalisme en un procés d'alliberament nacional, no per liderar-lo, com he dit abans, sinó per poder acompanyar i fer la pedagogia suficient als centres de treball. Gràcies. Queden 10 minuts. Tenim alguna pressió
en aquests últims temps que s'han tractat? Res, molt ràpid. Una cosa que és bastant interessant de remarcar-la, que deia que les dinàmiques del moviment popular i dels partits polítics, diguem que són interdependents, depenen d'una de l'altra. És a dir, en els anys bons, aquest era un procés d'anar i tornar que es realimentava en positiu. Ara mateix ens estem trobant un escenari completament al revés, es realimenten en negatiu. Llavors, hem d'aconseguir, no sé com, perquè no tinc la fórmula màgica, però almenys, considerar que posar-se d'acord i començar a arribar a pactes concrets i tàctics, com parlava el Martí, quan necessitem trencar aquesta dinàmica. Potser el començament no amb les coses, no amb coses molt, molt grans, però necessitem començar a percebre que les coses comencin a quadrar una mica, perquè ara mateix el que trobem en l'escenari és que això no passa. I això és així, i més val que ho reconeguem. Jo puc parlar per l'entitat que avui represento, però de portes endins s'ha fet, i segur que les altres també ho han fet, però s'ha fet molta feina a portes endins per intentar que això canviï. Ara mateix no ens n'hem sortit, hem recatat estrepitosament, no deixarem d'intentar-ho, però que sapiguem que les coses que estan passant és això, i és a dir, el moviment popular sol no se'n sortirà de tirar-se endavant, com institucionalment tampoc això no passarà, diguem, no farem passos endavant, i menys amb el 155, amb l'estat espanyol, que coarta qualsevol moviment. Però necessitem que els dos actors, aquests dos actors, diguem que vagin fent passos alimentant. Per tant, diguem que volia desenvolupar aquesta idea que deia el Sergi perquè l'he trobat interessant. Jo penso que, primer, que en Martí ha sigut molt valent i molt agosarat perquè ha plantejat quelcom que és molt, molt clar, no? I que a vegades potser, no sé vosaltres, jo no vull fardar que vaig de tur ni res de parlar, però sí que és veritat que quan parles aquí i allà costa molt concretar. I jo penso que avui s'ha concretat moltíssim i hem parlat de propostes molt concretes, no? En Martí ja ens va fer un congrés, fem un congrés i posem, no?, els punts de la I. Trobo no només una bona idea, sinó que és potser l'estratègia que hauríem de seguir per poder respondre a totes aquelles qüestions, no?, que dèiem d'empat espanyol, que entre estratègies que ja tenim, perquè no hi ha el superall, sinó no cal inventar-les, sinó que podem tirar més endavant i que les podem definir. I per tant, en aquest congrés hem de respondre: i això com ho fem? I deixant de banda tots els altres temes que evidentment no ens posarem d'acord a nivell de partits o potser també a nivell d'institucions del moviment popular, no? Perquè és el que dèiem, que cadascú ve d'una casa o d'un tipi o d'una cova o d'on sigui, ve de la seva història, de la seva motxilla. I per tant hem de respondre allò que és més concret, amb una paraula, no? Independència. Va, com ho fem? Com arribem? Després ja ens barallarem en quin model de país volem, però només tractem independència. Només parlarem d'independència i només respondrem independència. Independència i repressió, perquè això hi va molt lligat. I si som capaços de resoldre això, ja ho tindrem guanyat, ja ho tindrem ben fitxat. No? I aquí sí que m'agafo també a la part, no?, que potser, cert que potser com a consell tampoc no hem sabut tirar-hi molt endavant, que és la del Sergi, de la patronal i de temes de sindicat. I penso que evidentment aquí hem d'entomar això i hem d'agafar-ho bon, perquè si no coixejarem d'aquesta part, no? I crec que és molt important. Llavors, en funció del que deia ara en Jordi, l'única solució possible, i ara potser la Valenta ho posarà de seré jo, és el que ell mateix apuntava en un principi, que ha quedat així com una papalloneta que passava per aquí, tot i que és molt hermètic això i no passen papallones, però que és que ens calen nous lideratges. Perquè està vist que els que ens han portat fins aquí estan més que esgotats. Però ho dic per ells i per personalment, ells i ells. Tots ells i elles, no? I penso que, per exemple, que Ricky Cuixart ha sigut molt valent de fer aquest pas costat, o com vulgueu dir, i si no, feu cos, però de fer aquest canvi, perquè noves cares, noves perspectives, jo crec que sí, la meva, de cap de les maneres, però noves cares, noves perspectives, noves maneres de pensar, poden portar més a una entesa. Si ens fixem a objectius de respondre independència, només independència, després ja parlarem de la revolució, de com serà el país, i segurament ens posem super
no ens posarem d'acord. Jo vinc de la CUP, altres venen d'un altre partit, uns altres venen del PSC, el que dèiem, no? Que tothom té un model de país diferent. Però si responem a independència, si aconseguim que hi hagi cares noves fresques que puguin tenir aquests acords, és jo crec que com a país potser és el tomb que hi hem de fer, no? Reclamar això. Perquè el que ens ha portat fins aquí no han trobat aquesta sinergia, no? I ens cal tenir aquest teixit nou de sinergies. A més, més divers, molt més divers, amb molts homes però també amb moltes dones, amb molta gent jove però també amb molta gent gran. Molta experiència i sobretot aprenent d'on venim, que és la part històrica que potser a mi m'ha faltat esmentar i que agafo sempre al vol. Però penso que aquests pilars són superimportants. No els lideratges per un objectiu molt comú. I si cal que sortim en un congrés i ens tanquem allà tantes hores com faci falta i sortim esgarrinxats, però amb un acord concret, doncs que valgui les esgarrinxades i ja hi posarem tiretes de colors que sempre puguin més. Bueno, el que has dit, ara no poses tu data i dia, no? Ara tinc gana de la concreció de l'agenda. Aquest punt que ara ha subratllat l'Ona, que efectivament ha tret el Jordi, perquè això ve del Jordi Cuixart, de la renovació de lideratges, jo no sé si els veieu gaire disposats a renovar-se els líders que tenim. Ara estem opinant ja sobre... Com que ens queden 5 minuts, i ja estem dient de l'escolta, entrem a opinar sobre l'estat polític. El Jordi apuntava que el Jordi Cuixart i el Mauri també, Marcel Mauri, ho deixen. I he de dir que també la presidenta de l'Assemblea s'hauria de votar el mandat i el vicepresident també, i per tant, també, diguem-ne, que podem contribuir, no?, amb aquesta... La pregunta que la fem servir, si veieu els polítics, no. És que el problema... Les entitats estan en renovació... Però quan parlem de renovació de lideratge, el problema potser és que el lideratge del procés i del moviment l'han portat massa des del front institucional i, per tant, allà sí que no s'han renovat, però nosaltres ens hem anat renovant i hem canviat i els nostres lideratges han canviat i, per tant, jo crec que hi ha una finestra d'oportunitats en el front popular, però és que pretendre que els lideratges institucionals canvien costa bastant, perquè determinats papers ja estan assentats. I per tant, potser el lideratge és també un concepte més ambigu, en què també ens hem d'explicar en quin front té el lideratge del moviment. Hi va haver un moment, a les primeries del moviment, en què el lideratge el teníem, el moviment popular. Fèiem propostes i fins i tot exigíem la convocatòria d'eleccions, no? Recordo la Carme Forcadell dient president, posi les urnes. Doncs això s'assumia el lideratge també des del front popular. Que no vol dir que ho haguem de fer contra el front institucional, sinó mirar-los a la cara i dient, xatos, espavileu, perquè nosaltres ja ens hem ficat a por. Per tant, les dues grans entitats que esteu en un moment de renovació de lideratge, en el cas del Niu més immediat, ja s'executa aquest dissabte, no? En el vostre cas, no sé si hi ha calendari fixat, determinat, però és també aviat. En les noves etapes que inicieu, podeu tornar a ser un motor i empènyer. Aquesta és l'intenció. Molt bé, jo no sé si algú de vosaltres quatre té alguna cosa a dir. Bé, potser que els altres tres que són els que no han tingut l'última paraula del matí. Amb un minut final i si no... El públic està reclamant la paraula. Fem dues preguntes breus, però preguntes molt breus. No és cap pregunta. No. Sí, és molt breu. Era una anàlisi. Però molt breu. Molt breu.
Catalunya és un país d'inèrcies nostàlgiques. I què vull dir amb això? Vull dir que quan es vota perquè l'avi votava Esquerra, l'altre perquè votava això. Però la gent, un programa ni se'l llegeixen. Llavors, com que no hi ha un programa polític, surten les sigles, i les sigles és el que vota la gent. I per aquí no anirem bé. Dues, les llistes haurien de ser obertes. Sense que no hi hagi un canvi d'estructura electoral, estarem amb aquest marasme actual. I una altra, l'última. Espero que algun dia els polítics que ens van portar a les votacions i que al final del mes d'octubre uns van anar cap aquí i els altres van cap allà, donin una explicació clara. Jo en tinc alguna, perquè la llegiré en un llibre, però falten més explicacions. I aquí hi ha un desencís a dins de Catalunya degut a que el procés es va acabar com el rosari de l'aurora. I els periodistes, cada un, explica el que li dona la gana. I per acabar, estic molt d'acord amb el que ha dit el president. Com a colofó final, si us sembla bé, els organitzadors, faríem el... tancaríem aquí? Sí, només dir-vos que, sí, no, en el cas de la conclusió aquesta que dèiem, el dimecres de la setmana que ve, hi ha una xerrada organitzada per l'Assemblea aquí mateix, a 2:08 del vespre, pel tema de la sobirania energètica. Un tema que es va començar a treballar des de l'Assemblea, que hi haurà Albert Puig, el diputat de Junts i consultor en energia, l'Alba Rosa, de la Canal Cooperativa de la Catalunya Central, i la Marta Jofre, de l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública. Dic perquè abans de fer la cuenta, doncs, que podíem informar. Jo afegir que jo crec que aquí el que ha sortit és que s'ha de concretar una data ja de tot. Sí, quan es materialitzarà... Sí. No sé, però això seria interessant que ho sapiguem aviat. Sí, total. Bé, marxem tots amb deures. Sí, divendres 4. Divendres 4, sí. Per tant, el públic s'acaba els deures de venir el divendres 4 en aquesta xerrada sobre sobirania energètica i els ponents se'n van amb els altres deures. Moltes gràcies.